eleccions pel proper dia 27 de juny de 2013. De conformitat amb el que disposa l'article 101.5 dels Estatuts Col·legials, el Comitè Electoral, reunit en sessió del 3 de juny, a la vista de la normativa col·legiada en vigor i un cop examinats els expedients personals dels components de les diferents candidatures presentades, han adoptat els acords següents. Atès que les candidatures presentades reuneixen els requisits i formalitats establertes a l'article 101 en relació amb l'article 75 dels Estatuts Col·legials, el Comitè Electoral proclama candidats a les eleccions que se celebraran el proper 27 de juny de 2013 per proveir els càrrecs de degà, degana, vicedegà, vicedegana, secretari, secretària i 10 diputats, diputades de la Junta de Govern, els col·legiats i col·legiades que formen les candidatures que seguidament es llegiran per rigorós ordre d'entrada al registre de la corporació. Un cop llegida la proclamació de cada candidatura, es lliurarà el candidat individual o el cap de la candidatura conjunta proclamats les corresponents acreditacions. Primera candidatura conjunta, el càrrec de degana, Vanessa González Formas. De vicedegà, Luis Francisco Alamán Catalán. La secretària, Mercè Goday i Ruiz. Per diputat o diputada, Antonio Pavón Ortiz, Misericordia Ferrando Redondo, Mercedes Aguilera Vilalta, Montserrat Aboy García, Concepción Cortés Pablo, Sara Benjamín González, Francisco García Martínez, Tatiana Rivera Ostolaza, Alberto Agudelo Ospina i Carlos de Alvarado Noriega. Si es pot acostar la candidata a degana. A continuació es realitzarà la tradicional fotografia de totes les candidatures al pati de columnes i se servirà una copa de cava. Igualment, a la sala de recepcions i davant un candidat representant de cada candidatura s'efectuaran els sorteigs acordats pel Comitè Electoral.